el nou llibre d'Andana que volem compartir amb tu, et proposem un recorregut pels segles de l'edat mitjana i de l'edat moderna, perquè pugues conèixer els autors i les autores imprescindibles de la nostra literatura. Tanmateix, aquest viatge no serà només un viatge cap al passat, perquè també hem enllaçat moltíssimes cançons i fragments de l'actualitat que et permetran veure les relacions que hi ha entre l'edat mitjana, l'edat moderna i els textos actuals. Creiem que amb aquest viatge descobriràs els textos que s'estan fent ara i les obres més imprescindibles de l'actualitat i també les obres que ens han permès arribar on som. Si ens acompanyes, pensem que t'ho passaràs molt bé i descobriràs la gran riquesa que és la nostra literatura.